Aquesta activitat la podem practicar aquí a la Vall d'Aran, al Pla de Beret, i arrenquem cap a direcció Montgarri per la pista. Aleshores, normalment comencem ja pel Pont de la Puríssima, si la neu ens ho permet, i l'allarguem fins a finals de Setmana Santa. He anat a fer una volta amb el trineu i ha estat una passada. El gossos és preciós. I és molt recomanable passar un rato amb ell. Ha estat molt guapo. Una experiència també molt guapa i la podria tornar a repetir.